El govern de Compromís, de nou, està actuant de manera que no entenem i sense tindre en compte a la gent del poble i als grups polítics de l'oposició. Després de veure el projecte, hem comprovat que, de nou, no s'ha tingut en compte els veïns. En aquest cas, ha deixat aïllats els veïns del carrer Cervantes, carrer Papa Juan XXIII i carrer Sant Pere, però tampoc ha tingut en compte les empreses, perquè aquest projecte està dificultant les entrades i eixides al polígon del Pla, perjudicant a les empreses que estan allí situades. Nosaltres, des del Grup Popular, entenem que primer seria convenient construir-se la redona del carrer Portalet, però com Compromís no atén a la nostra proposta, sol·licitem canvis en esta mini-redona perquè, en la mesura del possible, minimitze els seus efectes negatius. Entre altres coses, el que proposem des del Grup Popular és, en primer lloc, que es canvie el sentit del carrer Cervantes i s'habilite una eixida de la mini-redona cap a este carrer. Que reduïsquen la grandària de les megavoreres que tant agraden a Compromís del carrer Clot. I, a més, que es permeta el gir a l'esquerra en el carrer Cambro, almenys fins que estiga acabada la nova glorieta. Aquestes modificacions serien positives si no representen cost algú, però les obres han de paralitzar-se fins que se solucionen tots aquests problemes sorgits, de nou, per una falta d'informació i de participació ciutadana. Encara estem a temps de poder evitar problemes als veïns, perquè creiem que és millor fer una pausa, replantejar el projecte i consensuar entre tots una solució.